Catalunya Informació. Són les 12. A aquesta hora arrenca una nova etapa de Catalunya Informació. A partir d'avui us oferim tota l'actualitat en una hora, aprofundint més en les notícies, amb un ventall més ampli, més directes i més esports. Mariano Rajoy demanarà avui màxima unitat al PP després de l'intercanvi de crítiques pels mals resultats a les andaluses. A aquesta hora està reunit l'òrgan del partit que fixarà l'estratègia per les eleccions municipals. Convergència Democràtica... La forma d'explicar el nou projecte, creus que tenia molta precaució amb el francès del 30 minuts. Encara més conservador i recentralitzador que el del Partit Popular. Catalunya Informació ha estrenat fa només uns minuts, just a les 12, una nova etapa, una nova fórmula informativa de 60 minuts. És un canvi que permetrà oferir més informació i amb més profunditat i dedicar més temps tant a les connexions en directe com als reportatges. Per això tenim aquí ara al nostre costat, a Catalunya Informació, el cap dels serveis informatius de Catalunya Ràdio, Catalunya Informació, Francesc Cano. Francesc, bon dia. Bon dia. Què canvia en aquesta nova etapa de Catalunya Informació? Essencialment, ho resumies bé, passem d'un relat de 30 minuts a un relat de 60. Això vol dir que tenim força més espai per explicar més coses. A vegades se'ns acusava allò, Catalunya Informació, és que sempre repetiu el mateix, no? És que sembla a vegades al final que aneu fins i tot gravats. Doncs entenem que aplicant aquesta fórmula segurament no ho reduïm a zero, però sí que atenuem una mica aquesta sensació. Canvia també la informació esportiva, tenim més temps pels esports, 2 minuts més per hora. Canvien, ho heu pogut sentir, les sonoritats, que no les músiques, però sí les sonoritats de les melodies de referència de Catalunya Informació. Bé, amb tot això intentem construir principalment això que us deia, un relat de 60 minuts, que sigui més còmode, sigui més agradable, i que la gent pugui quedar-se més estona amb nosaltres i no ens n'escoltin 30, no? Que és el que estava passant fins ara. Qui ens escolti 30 minuts ho sabrà tot, qui ens escolti 60 minuts en sabrà més. És a dir, fins ara qui ens escoltava 30 ho sabia tot, qui ens escoltava 60 ho tornava a saber tot, amb les novetats incorporades, lògicament, però el que intentem amb aquesta fórmula és demanar a l'oient que es quedi més estona amb nosaltres, que en 30 minuts en té prou per saber-ho tot, però que si es queda més estona li oferirem coses diferents. Amb això, l'intenció primera, com us deia, és apujar el que en ràdio entenem com el concepte del share, els minuts d'escolta que la gent ens acompanya, i a mitjà llarg termini aconseguir arribar més gent, aconseguir pujar l'audiència i, per tant, optimitzar aquesta funció de servei públic que té una emissora com Catalunya Informació de 24 hores d'antelació. El govern del Marroc accelera els tràmits que han de permetre el trasllat cap a l'estat espanyol dels cadàvers dels dos espeleòlegs morts a l'Atlas marroquí. Això mentre creixen les crítiques per la gestió del rescat que el ministre d'Afers Estrangers, García Margallo, admet però justifica perquè sempre diu n'hi ha a totes les desgràcies. Catalunya Informació.